Parlem avui també d'Arquitectes per l'Arquitectura, una associació que organitza anualment un seminari en una localitat catalana. Aquest any ho han fet a Vilanova i la Geltrú i durant una setmana han estat treballant sobre propostes per reformar l'edifici de les Calderes de l'Eixample de Mar. Són idees de futur d'arquitectes que li donen diferents usos, uns usos que no coincideixen amb el que reclamen des de fa anys els veïns del barri. Aquest és l'edifici de Calderes de l'antiga fàbrica Pirelli. Quan es va desmantellar la fàbrica per urbanitzar l'Eixample de Mar, es va decidir conservar aquest edifici per encabir-hi algun equipament públic. Però 20 anys després, l'espai segueix tancat i sense cap ús. La setmana passada, 12 arquitectes en formació de diferents ciutats de l'estat espanyol van participar en un seminari que organitza Arquitectes per l'Arquitectura i que es realitza anualment en una ciutat diferent. Aquest cop han aterrat a Vilanova i la Geltrú i han treballat 4 propostes per reconvertir aquest edifici, que des del punt de vista arquitectònic és tota una joia. Que a part de potser les esglésies, pocs altres edificis ens donen. Normalment aquí estem acostumats a edificis que tenen un forjat cada 3 metres i que el que tens és molt, potser molta superfície en planta, però molt poc volum, molt poca superfície en alçada. Clar, un edifici com aquest, el que t'està dient, i a més ho està demanant a crits, és, escolta, no m'utilitzis com utilitzes a tots els altres edificis. No facis amb mi el que fas amb uns edificis convencionals, que jo no sóc convencional, jo sóc molt especial. T'estic oferint la possibilitat de tenir 12 metres d'alçada. T'estic donant uns finestrals que pocs edificis a Vilanova i a moltes altres ciutats, pocs edificis tenen. Per tant, quan diem que aquest edifici és una joia, és justament perquè ens està brindant l'oportunitat de fer amb ell coses excepcionals. Als alumnes se'ls ha demanat que pensin un espai que vagi més enllà de l'equipament convencional i que estigui obert i disponible tot el dia. La primera de les idees és introduir el parc a dins de l'estructura de l'edifici. Es preveuen uns passos naturals que el travessen i l'integren totalment a l'entorn natural del parc de Bajamar. La segona de les idees és la caixa escènica, una proposta que busca aprofitar l'altura de l'edifici per convertir-lo en un equipament on les arts i la cultura popular podrien tenir el seu propi espai. Els 12 metres d'altura de la sala de Calderes permetria activitat de circ i fins i tot actuacions castelleres. Una tercera idea proposa que l'antiga sala de Calderes sigui generadora d'energia a través de l'activitat física de les persones. Proposen espais per poder fer exercicis separats per edats i que aquesta activitat es mostri a l'exterior il·luminant les xemeneies industrials. I la quarta idea és Vibra Pirelli, una proposta que pretén aglutinar diverses activitats relacionades amb la música. Han pensat que a l'edifici de Calderes hi podrien haver des d'estudis de gravació a sales de ball que les nits es podrien convertir en discoteca o en un espai d'oci pels joves. Totes les propostes aposten per mantenir i preservar la maquinària que feia servir l'antiga fàbrica i que es troben en desús a dins de l'espai. Des de l'Ajuntament es considera que aquestes idees poden fer obrir els ulls sobre els usos, però que cal tenir present el dèficit d'equipaments que hi ha al barri. Jo penso que aquestes propostes el que fan és obrir-nos aquest ventall i donar-nos aquesta visió d'un edifici multifuncional, aprofitant els espais que hi ha, amb les dimensions que té l'edifici i, per tant, i també integrant-lo molt en el seu entorn. I pensem que el barri de Mar necessita d'algunes infraestructures que en aquests moments no té, és inclús hi ha la possibilitat de que la Diputació pogués dotar una biblioteca en el barri i, per tant, doncs, pensem que aquest edifici o aquest projecte ha d'evolucionar en aquest sentit, un servei a la ciutat i també al barri. I en aquest projecte seguirem treballant. El que ens faltarà, evidentment, és el finançament, perquè la proposta i l'edifici demana una inversió important. L'Associació de Veïns, per la seva part, considera que les idees proposades són interessants, però no parteixen de les necessitats que té el barri. I per aquest motiu les veuen totes inviables. Els veïns recorden que fa més de 20 anys que estan esperant els equipaments que es van anunciar en el seu dia i que asseguraven que l'Eixample de Mar seria la nova centralitat de Vilanova. Aquest és un barri que ja sense aquestes 7.500 persones ja no tenia cap equipament. Aquest d'aquí tenia que ser la nova centralitat de Vilanova.
No hi ha res del que ens van prometre, res. L'única cosa que hi ha són els edificis. Aquests sí, els promotors s'han forrat, però el barri no ha tingut cap guany de cap mena. Nosaltres el que diem és que aquí hi hauria d'anar la biblioteca del barri, que ja està aprovat, que n'hi ha d'anar una tercera biblioteca a Vilanova, hi hauria d'anar una ludoteca, hi haurien d'anar a sales d'estudi per la canalla, sobretot quan venen els exàmens. Sant Abre també diu que s'hi podria acollir el centre de dia i alliberar espai per ampliar el CAPI de Bajamar. Els veïns reclamen a l'Ajuntament que redacti un projecte per no deixar perdre més oportunitats. Ara hi ha els Next Generations. No hi arribarem a temps perquè ningú ha perdut el temps de fer quatre ratlles per demanar aquests fons. I els perdrem, i això és una oportunitat que passa una vegada a la vida. Els veïns recorden que cada any que passa l'edifici de Calderes es deteriora més i que caldrà més inversió per poder-lo rehabilitar. L'Ajuntament diu que la rehabilitació de l'edifici estaria per damunt dels 2 milions d'euros.